Bona tarda a tothom. Soc en Xavier Montagut, soc de la xarxa i volia presentar una mica aquestes jornades. Són les 12 les jornades que fem. 12 ja comença a ser un número una mica important, que ja comença a marcar una mica estil. Llavors, una mica el que hem anat fent sempre en aquestes jornades és intentar fer una reflexió del marc de l'activisme sobre els reptes que en cada moment hem anat pensant que es tenia la gent que es dedicava a temes d'agricultura, alimentació, consum responsable, etc. I crec que si mirem el balanç dels 12 anys, ha estat un bon balanç. Hem entrat en temes que després han estat debats molt importants i que d'alguna forma aquí van començar a rascar als inicis. Un d'ells va ser un debat que va haver als anys 90 sobre si calia obrir els mercats del nord als productes del sud i aquesta era la solució, o precisament havia que relocalitzar la producció agrícola. Aquest debat en els temps de l'OMC va ser un debat als seus inicis important. Després el moviment antiglobalització va ser bastant clar sobre la necessitat de la relocalització de la majoria de produccions i especialment de l'agricultura i de tots els productes de proximitat. Aquest va ser un debat. Després vam entrar en altres debats sobre la importància de lligar el comerç just a la sobirania alimentària i pensar que el comerç just tenia sentit sobretot com uns criteris ètics en el terreny local i no tant intentant introduir criteris ètics en un mercat molt poc ètic com és el dels commodities internacionals o de les grans matèries primes, on a més hi havia molt poques possibilitats d'incidir. D'alguna forma també vam introduir un altre debat en una altra jornada sobre la importància de lligar la sobirania alimentària i el comerç just. Molts d'aquests debats després han estat quasi llocs comuns de quasi tothom. Avui no hi ha ningú del comerç just que no digui que la sobirania alimentària és molt important i que el comerç just no té sentit si no va lligat de la sobirania alimentària. En altres moments van tindre que entrar a denunciar i a criticar els intents de cooptació que hi havia del comerç just. Aquí l'èxit no ha estat tan gran com en els altres debats. Avui tenim una situació del moviment comerç just que es divideix entre aquells que resisteixen dels originaris, que és perquè s'han lligat molt a la producció local, i un sector que es diu que és de comerç just i que creix que s'ha lligat a les grans multinacionals, etc. Aquest comerç just que et trobes, entre cometes, evidentment, que et trobes quan prens un cafè en Ikea, que diu que té un sello i que han pagat alguna cosa més als productors. Aquest no va ser tan exitós, però sí també, d'alguna forma, aquest debat sí que va situar el que després seria una realitat, que tot el moviment de comerç just que resisteix en aquest moment està molt lligat als processos locals, etc. Les botigues em refereixo a les importadores, etc. En altres moments hem fet debats i hem introduït debats que han estat més durs i ens ha costat molt més tindre un cert èxit. En especial, l'any passat vam intentar discutir sobre com introduir una visió feminista en el consum i d'alguna forma es van introduir en el terreny domèstic, es van introduir en un terreny on la dona està invisibilitzada i amb la dona nosaltres també ens vam invisibilitzar. I van ser unes jornades que es va costar molt tirar endavant i que tinguin la repercussió que tenen altres o que tenim normalment. Va ser potser l'any en què vam picar pedra més dura. Però malgrat tot estem molt contents de lo que van reflexionar i moltes d'aquestes reflexions es van reapareixent en altres debats. Ara parlarem de la pobresa alimentària i, per exemple, tindre en compte que el consum, la producció i la satisfacció de les necessitats de la gent va més enllà de lo productiu i introdueix lo reproductiu i, per tant, una visió global de les nostres feines i no només dels treballs remunerats, que crec que és una cosa que vam aprofundir molt l'any passat i que ara, quan treballem temes de pobresa alimentària, tindrà la seva importància haver fet aquestes reflexions. O sigui, encara que algunes reflexions de vegades són difícils de que tinguin audiència, no, per això penso que no són molt necessàries i que l'haver-les fet ens ha enriquit i que d'alguna forma es permetrà a les següents jornades retomar els temes. Bé. Una altra característica també d'aquestes jornades que organitzem normalment
és que són unes jornades d'activistes, no són unes jornades acadèmiques i són unes jornades de temes d'actualitat que preocupen a gent que està actuant. En aquest sentit, aquestes jornades crec que aborden un tema, el de dret a l'alimentació i la pobresa alimentària, que crec que per desgràcia té molta actualitat i la tindrà més. Crec que des de la gent que treballem en la sobirania alimentària tenim bastant a dir per enfocar aquests temes, per tant crec que és un tema en el que podrem enriquir-nos bastant, enriquir-nos des del punt de vista d'actuar, i des d'aquest punt de vista crec que en aquest cas tenim bastant garantit l'èxit de les jornades, perquè aquestes jornades no són unes jornades aïllades, s'inclouen dins d'una feina que està fent ja bastanta gent a l'entorn nostre des de fa temps, l'Observatori TESC i més gent, el PAC, etc., tot un conjunt de gent preparant un informe sobre el dret a l'alimentació a Catalunya, en el treball que està fent la SAC, l'Aliança per la Sobirania Alimentària, per abordar aquest tema, i sobretot que després d'aquestes jornades aquests treballs continuaran. Per tant, d'alguna forma tenim l'èxit garantit, o sigui, les reflexions aquí sabem que cauran sobre un treball que s'està fent més en profunditat, bastantes més organitzacions, les que hem convocat això, etc., i que tindrà continuïtat. Per tant, això, dins dels objectius d'unes jornades com aquestes, és una cosa molt important i tenim un garantit que això no és un bolet, sinó que és part d'una collita que està fent més gent i en més llocs. Dit això, explicar una mica com hem dissenyat les jornades i que ja per presentar ja he parlat massa. Avui farem el que serien més les presentacions, té dos components, un que és presentar l'estat d'aquest informe sobre el dret d'alimentació de Catalunya que estan fent l'Arturo i la Laia, Arturo Landero i Laia Fargas. És el problema de conèixer molt a la gent que t'oblides dels cognoms, que es presentaran una mica la situació del dret d'alimentació a Catalunya, que és el treball que a més està dins de tota una investigació de molta més gent, etc., i que s'estan una mica coordinant. I el segon component per nosaltres important és com la sobirania alimentària pot començar a donar alternatives en aquest terreny. I aquí també recollim un altre treball que estan fent des de fa temps amb Guillem Tendero i la Diana, i que ara també estan concretant més, que és veure totes les iniciatives locals agroecològiques. No sé si he dit bé el nom, perquè va canviar segons l'escrit, però l'essència és experiències de l'agroecologia locals que tinguin que veure en generació de riquesa alimentària, dit en poques paraules. I això per nosaltres és un dels components que té molt a dir en com lluitar contra el dret d'alimentació. Això seria com un marc teòric de tot el que seran les jornades. Després hem volgut portar dues experiències, una de fora una mica per il·luminar, il·lustrar, una té que veure amb la situació en Andalusia. Per què la situació en Andalusia? Perquè pensem que dins de les retallades generalitzades, a Andalusia com a mínim han fet alguna mesura diferent de tipus de garantir alguns menjars i alguns dinars i tal, i ens interessaria veure això, i ens interessaria veure amb els ulls de gent que treballa molt a fons l'agroecologia, i aquí tenim la sort de comptar amb la gent de los Estudios Campesinos de Córdoba, té un nom també que no me'n recordo bé, però són el grup de Córdoba, de Guzmán Bueno, etc., que tradicionalment ha treballat els temes d'agroecologia, amb la gent del SOC, del SAT, etc. Per tant, és un enfoc bastant interessant per veure el tema. I l'altra persona que tenim convidada és la Leonor Hurtado, que és de Food First, el menjar primer, que ens parlarà una mica de les experiències dels Estats Units sobre aquest tema. Fa temps, quan nosaltres parlàvem amb ells, nos sorprenia molt perquè la visió tradicional dels Estats Units és que és un país que tothom pren Coca-Cola i està en Disneylandia, i clar, la gent de Food First ens deia que hi ha un altre als Estats Units, que hi ha una pobresa extrema, que hi ha deserts alimentaris i que hi ha tot un moviment de creació d'ors lligat a la lluita per drets dels emigrants, etc., que era un Estats Units que no és el que habitualment es coneix. Clar, aquesta situació a nosaltres ens semblava com molt llunyana, però per desgràcia aquest és el model on porta el neoliberalisme més cru, i d'alguna forma aquesta dualització de la societat i aquests sectors ja de bolses de pobresa importants i de desertització alimentària, etc., comencen a estar molt presents en la nostra societat, i llavors s'ha semblat que veure quines experiències tenien ells i com havien estat treballant en aquests temes ens podia ajudar a il·lustrar una mica línies de treball. Això seria el dia d'avui.
Demà tractarem ja una mica més les polítiques locals, el banc d'aliments, el tipus d'alternatives o no alternatives s'estan donant i quines polítiques estan havent-hi i com podrien reorientar-se aquestes polítiques o aquestes activitats generals des d'un punt de vista de la sobirania alimentària. En concret, hi ha molts recursos, més dels que pensem, públics dedicats a temes de subministrar aliments, alguns disfressats fins i tot d'excedents alimentaris, i no són excedents alimentaris, sinó diners públics, i a més hi ha peticions encara que més diners públics es dediquin a això. Alguns directament com a drets ciutadans i altres com a disfressats d'excedents alimentaris, però en qualsevol cas hi ha una pressió a dedicar més diners públics a temes d'alimentació. I pensem que aquests diners que es puguin condicionar perquè siguin treballats en el terreny local, donant suport a l'agroecologia, al cultiu local, als productes de proximitat, poden tenir uns efectes molt diferents a si s'acaben comprant potitos a Nestlé, que és en el que es gasten 80 milions d'euros de la Unió Europea, que van teòricament a cobrir excedents alimentaris. Per discutir això ens ha semblat molt interessant tot el debat que està havent-hi i les experiències que estan començant a haver-hi a Europa de les monedes locals. O, dit en paraules de la gent d'Estro que està de demà, els sistemes de pago condicionats. Són com condicionar que tots aquests diners vagin o no a un altre lloc. Bé, aquest seria el segon tema. I després, la tarda del dissabte és que, per sort, ja s'estan començant a fer moltes coses interessants a Catalunya i serien les dues taules de dissabte. La taula que té que veure amb experiències més en el terreny productiu i la taula que té més que veure amb les experiències en el terreny de la distribució del consum. Això també ho farien el Guillem i la Tiana, coordinarien tot un conjunt d'experiències i és fruit també d'un treball que des de la SAC s'està començant a fer de recollir les experiències més significatives i que ens poden ensenyar més camins per on treballar. Bé, això en essència són les jornades i llavors el millor que podem fer és començar pel principi, que són els altres dos.